Esto es una pleita con un gusano, esto es una estrella con un lazo. Són els ornaments d'una de les palmes blanques que du d'Elx i ven a Mallorca Toni Navarro. Mostra el fruit de mesos de feina seva i de pràcticament tota la família. Si empieza a hablar con el palmero que sube a la palmera, el chico que va con el camión a cortarla, a llevarla, el que la recepciona al almacén, las mujeres que hacen los adornos, mi madre, mi mujer y mis hermanos y mis cuñadas que son los que se hacen los ramos. No sé, estamos hablando de... Esto es algo, nosotros hacemos un negocio familiar. Fa molts d'anys que Toni ve a Mallorca 10 dies abans del Diumenge de Rams per vendre palmes als mercats i ha notat, a pesar de la fidelitat d'alguns clients, també aquí la crisi. I el ramo, en vez de comprar un ramo de 7 euros, compro uno de 3. I en vez de comprar 3, uno para mí, otro para mi hijo y otro para el coche, compran dos. He comprat 4 de petites, 1, 2, 3 i 4, pels cotxes dels meus fills. I aquesta per tenir que nostra. O sigui que, després diumenge jo els vaig a beneir i els el reparteix. Per meu fillet, si li agraden i anar ja a beneir-les i això, pues s'ho passa molt bé. Per meus netets. Bueno, és per, sí, per llevar a mi nuera i a mi nieto. Aquestes palmes, blanques perquè no se'ls deixa fer la fotosíntesi i començades a preparar des del final del setembre, es venen per un preu d'entre 2 i 18 euros.